Per jo, la presidència de Women in Engineering a la part espanyola és important sobretot per visibilitzar la figura de la dona a les carreres d'enginyeria, matemàtiques, ciències en general, ja que les dones avui en dia pues, tenim un potencial molt gros dins aquestes àrees de coneixement i crec que s'ha de fer tot el possible per donar a conèixer aquest potencial i contribuir tant a les empreses com a la investigació.